Hola, bona tarda. Benvinguts a tots i a totes a aquest webinar Escoles que fan xarxa, com impacten els aprenentatges de l'alumnat, en el que justament debatrem sobre el sentit i els impactes del treball en xarxes de centres. Entès aquí aquest concepte de xarxa com alguna cosa més que els vincles o els espais d'intercanvi puntuals més o menys naturals o informals que es produeixen entre docents. Per tant, la idea de xarxa d'una xarxa mínimament institucionalitzada. Per tant, el sentit i l'impacte sobre les oportunitats dels alumnes, l'impacte de les xarxes sobre les oportunitats educatives dels alumnes, però també de forma segurament més immediata, més directa, sobre l'organització i sobre les competències docents enteses en sentit ampli. Moltes gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos aquesta tarda. Deixeu-me dir, abans de començar, que aquest és un acte que s'inscriu en el marc del projecte Que funciona en educació, que és una iniciativa conjunta entre Ivalua i la Fundació Jaume Bofill i que té com a objectiu traslladar al debat més públic de la comunitat educativa evidències internacionals sobre l'impacte que tenen diferents intervencions educatives, diferents programes, diferents polítiques en les oportunitats educatives, en sentit ampli, dels alumnes. 3 apunts molt ràpidament introductoris pel tema del dia que avui ens ocupa. Vivim clarament en un període com d'eclosió del treball en xarxes de centres. Han proliferat noves xarxes, d'altres xarxes s'han anat afermant o han anat evolucionant. Les xarxes de competències bàsiques, Escola 921, les xarxes pel canvi, laboratoris de transformació, i òbviament no són les úniques. Arreu del territori tenim tot un seguit de xarxes de configuració i continguts força variables pel que fa a l'escala territorial, els reptes, els objectius que afronten, a la grandària de les xarxes, el tipus d'acompanyament institucional que estan rebent, el tipus de relació amb l'entorn que estableixen. Però d'alguna manera la finalitat última d'aquest treball en xarxa va de millorar en darrera instància les oportunitats educatives, els resultats, les trajectòries, els aprenentatges dels alumnes a través del desenvolupament d'espais o de la generació d'espais de desenvolupament professional, contacte, intercanvi, aprenentatge docent, etc. I el que volem saber és si efectivament les xarxes ajuden a això, és a dir, si tenen un impacte en aquesta millora de l'educació, de les aprenentatges dels alumnes i de les competències docents, i això ho volem saber-ho a través de posar en comú allò que ens diu l'evidència internacional, més robusta, i també d'allò que ens diu l'experiència, del que ens diuen les experiències dels professionals de l'educació. Quines xarxes funcionen millor, si funcionen, i quines d'aquelles xarxes tenen un impacte més rellevant en aquestes dimensions. I volem saber també quina és la política més adient des del punt de vista de la política, diguem, amb majúscules, des de l'administració, la política més adient per acompanyar i fer sostenibles aquestes xarxes que estem dient que són les que funcionen millor. Quins tipus de recursos, quin tipus d'acompanyament, quin tipus de finançament, fins i tot pensem que és el que requereix l'estabilització d'aquestes xarxes. Tot això ho debatrem intentant cercar respostes de la mà dels que són els protagonistes de l'acte d'avui. Elles són la Georgeta Ion, el Francesc Martín, la Rosa Artigal i el Jesús Moral. Després us els presentarem amb una miqueta més de detall. La Georgeta i el Francesc faran les seves presentacions. Posteriorment tindrem una estoneta com de debat en taula rodona amb la Rosa i el Jesús i després un espai perquè totes i tots aquells de vosaltres que ens acompanyeu pugueu formular les vostres preguntes i nosaltres traslladar-les a aquests diferents protagonistes de l'acte d'avui. Us ho tornaré a recordar, però fixeu-vos que en el menú del Zoom teniu dos tipus de xats diferents. Un que és el xat més genèric i un que és un xat on posa preguntes i respostes. Perquè ho aneu retenint, és a dir, totes aquelles aportacions que no esperin una resposta més directa per part de les persones que aquí estan a la taula, que siguin contribucions, comentaris, suggeriments, intercanvis d'informació en genèric, ho podeu posar en el xat general, però totes aquelles preguntes que espereu que d'alguna manera puguem traslladar als protagonistes de l'acte d'avui, poseu-les en el xat de preguntes i respostes. Per tant, tot allò que ara mateix ja us comenci a suggerir algun acte com de resposta per a les persones que aquí estem, ho podeu ja anar col·locant en el xat de preguntes i respostes. I al mateix temps animar-vos a que ens feu les vostres aportacions també per Twitter, el hashtag d'EduEvidències, que també intentarem recollir aquí. I sense més, dono la paraula a en Jordi Sanz, que és analista d'Ivalua. Hola, Jordi.
Hola, què tal, Miquel Àngel? Moltes gràcies. Donar-vos a tots la benvinguda al cicle del que funciona l'educació, concretament a l'opuscle d'avui, a l'aula oberta d'avui, sobre el que funciona el treball en xarxa, com ha explicat el Miquel Àngel. Jo simplement voldria afegir el que anava argumentant el Miquel Àngel, alguns apunts sobre quina és la forma que tenim en el que funciona l'educació per tal de recollir una mica aquestes evidències. Bàsicament el que fem és intentar mirar a nivell internacional quines experiències de treball en xarxa o altres iniciatives educatives que una mica veiem i observem en diferents entorns, i el que fem és intentar rescatar aquelles que ja s'han avaluat de manera diguem-ne, robusta. Concretament, en les que hi ha una avaluació darrere i, per tant, que ens permeten respondre a aquesta pregunta del què funciona. És a dir, quin és el valor afegit en termes de millora de la problemàtica educativa d'inici, quin és el que millora de forma més concreta i llavors com podem també extreure'n les lliçons principals per tal que el nostre context esdevinguin útils. Aquesta és la segona característica d'aquest procés, és a dir, encarreguem una revisió d'evidència d'aquestes experiències que han estat avaluades arreu, però en fem un format de publicació molt sintètic i molt afable per obrir-lo de manera progressiva al que és la comunitat educativa. En un primer moment ho fem de manera restringida amb uns experts que ens donen una mica el primer contrast, i al segon moment ho fem amb un cicle com el d'avui, que és una aula oberta, en el qual obrim tot el que és el contrast d'aquestes dues formes de coneixement. L'evidència purament del que és a nivell internacional, passat una mica ja pel contrast amb aquests experts, i finalment que pugueu també dir-hi la vostra a altres agents que esteu a primera línia del canó. En aquest cas, la revisió que hem encarregat l'hem encarregat a la Georgeta Ion, que és professora de la Facultat de Ciències de l'Educació de la Universitat de Barcelona. Treballa també amb investigacions vinculades a les pràctiques basades en l'evidència, i en aquest cas concret també ha col·laborat amb el Chris Brown de la Durham University, que treballa també en l'àrea de xarxes d'aprenentatge professional. Georgeta, si vols una mica presentar-nos les principals conclusions d'aquesta revisió. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per donar-me aquesta oportunitat de compartir amb tots vosaltres els principals resultats de la revisió d'evidència. Tal com anticipava Jordi, jo soc l'encarregada de presentar aquesta part de revisió de la literatura. Per tant, ja compartiré la pantalla i començaré amb els principals resultats de la revisió. Entenc que es veu bé. Bueno, empezaré presentando estos resultados, también destacando que en la elaboración del documento he contado con la colaboración del profesor Chris Brown de la Universidad de Durham. Y en esta revisión, pues básicamente nos preguntamos qué prácticas son más efectivas cuando se trata de trabajo en red escolar. En primer lugar, vamos a ver qué se entiende por el trabajo en red entre las escuelas, y en este caso hay unanimidad en considerar que el trabajo en red es aquel trabajo que se establece entre un grupo de escuelas que trabajan de manera conjunta para resolver problemas o para atender determinadas necesidades que son a veces muy complejas y que no se pueden resolver desde una única perspectiva. Definiciones un poco más recientes apuntan de que se trata en el trabajo en red de al menos 2 organizaciones, dejando por lo tanto el espacio abierto a que puedan formar parte de estas redes otro tipo de instituciones que no son necesariamente las escuelas, y que colaboran evidentemente para dar respuesta a un objetivo concreto y para atender las necesidades durante un periodo de tiempo. En los últimos años es cierto que se habla cada vez más del trabajo en red entre los centros educativos. El trabajo en red se ha vuelto cada vez más popular.
y nace de la preocupación por la mejora educativa, enfatizando la necesidad de buscar desarrollos más eficientes de los recursos humanos, económicos, la circulación del conocimiento, el aprendizaje colectivo para dar respuesta a estas necesidades complejas. Evidentemente que son muchas las razones que motivan la creación de redes. Las más frecuentes se vinculan a una mejora de los resultados educativos del alumnado, pero también mejoras en el desarrollo profesional del profesorado o el propio desarrollo organizativo de los centros. ¿Qué tipo de redes escolares nos podemos encontrar? Evidentemente lo anticipamos antes, se trata de 2 o más centros. En algunos casos estos centros disponen de una estructura de gestión compartida y especialmente creada, pero también nos podemos encontrar con redes que no disponen de una estructura común, pero también, por último, nos podemos encontrar con diferentes alianzas entre escuelas y otros agentes externos. Y de hecho, en la revisión ya podemos ver cómo funcionan algunos de estos modelos. ¿Qué nos preguntamos en esta revisión? Pues ya lo anticipábamos antes, cómo impactan las redes educativas en los resultados educativos del alumnado. En este sentido nos interesa su mejora en las competencias cognitivas, socioafectivas o comportamentales, en qué medida el trabajo en red impacta sobre la práctica del profesorado y sobre todo nos interesa ver qué tipología de la red se asocia con un incremento de la efectividad sobre el alumnado y el profesorado. Para dar respuesta a estas preguntas, tal como se ha realizado en otras ocasiones, hemos hecho una revisión sistemática de literatura utilizando el método de revisión de revisiones. Por lo tanto, hemos buscado aquellos estudios que se basaban en planteamientos de tipo metaanálisis, ensayo controlado aleatorizado o estudio base experimental. También se tiene que decir que disponemos de escasa evidencia sobre la temática y que nos ha interesado que estos estudios, aparte que tienen que responder a estos criterios de calidad, de inclusión en la revisión, también nos interesaban que sean recientes. Por lo tanto, abarcamos inicialmente los últimos 10 años, pero por la escasez de la evidencia, pues hemos tenido que ampliar un poco más la perspectiva. Para el análisis de los datos hemos empleado la teoría de la acción, que nos ha permitido identificar en cada uno de los estudios, pues los participantes, el contexto del desarrollo de la intervención, los principales impactos y los principales resultados. Al final de esta búsqueda nos hemos quedado con 10 estudios que respondían a estos criterios de inclusión, pero que también incluyen 90 estudios empíricos y una muestra de más de 2.000 escuelas que hayan participado en redes escolares. Y ya pasamos a los principales resultados. Si os recordáis, la primera pregunta que nos hacíamos era cómo impactan las redes en los resultados educativos del alumnado. En primer lugar, tenemos que decir que las redes tienen un impacto positivo en todas las dimensiones que a nosotros nos interesaba analizar. La revisión pone de manifiesto que las redes tienen impacto positivo, efectivamente, sobre los resultados académicos del alumnado, especialmente aquellos resultados vinculados con las competencias básicas en matemáticas y lengua inglesa, en este caso, ya que la mayoría o todos los estudios que se han analizado provienen del ámbito anglosajón, o bien de Reino Unido o de Estados Unidos. Se observa también una mejora en los resultados del alumnado en situación de vulnerabilidad, pero en este caso las evidencias son escasas o no concluyentes. Las redes también llevan a una mejora en las competencias sociales, socioafectivas del alumnado, especialmente aquellos alumnos que se encuentran en situaciones de vulnerabilidad, contribuyendo de esta manera a una mejora de sus competencias de diversidad y de inclusión. Se observa también una mejora en los comportamientos interpersonales, aunque en este caso el efecto es más bien moderado.
Sin embargo, el trabajo en red entre los centros contribuye a otro tipo de mejoras. Por ejemplo, contribuye a mejorar la motivación del alumnado, su compromiso, incluso sus habilidades de liderazgo. Si miramos ahora cuál sería el impacto que estas redes pueden tener sobre el profesorado o las organizaciones, el impacto del trabajo en red se nota sobre todo en aquellas dimensiones que se vinculan al aprendizaje profesional del profesorado, el aprendizaje entre iguales, la formación de nuevas habilidades que se pueden transferir a la práctica docente en el aula. Si bien esto no es un impacto directo de las redes sobre los resultados del alumnado, sin embargo, no podemos olvidar el efecto moderador que tiene la formación y el aprendizaje profesional, tal como se puede ver también en algunos análisis que se han realizado en nuestro contexto sobre los resultados del alumnado. Por lo tanto, este efecto moderador es destacado. Si miramos hacia otro tipo de impacto, también el trabajo en red, cuando se desarrolla entre diferentes centros educativos, contribuye a mejorar el trabajo colaborativo, las habilidades interpersonales del personal que forma parte de las instituciones y evidentemente el intercambio facilita el intercambio de buenas prácticas, a pesar de que en este último caso las evidencias son más bien pocas. Si miramos más allá de las escuelas, también podemos ver que trabajar en red fomenta la satisfacción general que los padres tienen. Hay algunos estudios que apuntan hacia una mayor satisfacción de los padres con la actividad docente, pero también una mayor implicación de estos en la actividad de las escuelas. Y por último, también identificamos que el trabajo en red puede generar o puede llevar a unos cambios en las estructuras y en la gestión de los propios centros. Si miramos a las características que pueden tener estas redes, podemos observar que donde las redes tienen un impacto positivo, alto, significativo, se da una configuración de componentes que interactúan de manera dinámica. Y aquí hemos recogido solamente algunos de estos elementos más destacados. En primer lugar, para que sean efectivas, las redes deben disponer de objetivos específicos, claramente definidos, acotados y muy concretos. Por otro lado, si estamos mirando, por ejemplo, en cuanto a los diferentes modelos de la red, aquellas redes que se asocian a una mayor efectividad son los que se conforman por centros educativos que trabajan en alianzas con la administración pública. La duración es una variable muy importante y se constata que la mayoría de redes tienen un recorrido de mínimo de 2 años y es a partir de este momento cuando se empiezan a notar las mejoras y se registra un impacto mayor, sobre todo cuando las redes tienen una duración de más de 4 años de funcionamiento. En cuanto a la tipología de centros, los mejores resultados se observan cuando las alianzas se forman entre centros de alto y de bajo rendimiento. Sobre todo, el impacto es mayor sobre estos últimos y sobre todo si las alianzas se forman entre centros de la misma etapa educativa. Hay también variables que no tienen un impacto muy destacado, como por ejemplo el tamaño de las escuelas o la escala o el contexto donde se sitúan estos centros. Vamos a mirar algunas de las implicaciones que estos datos pueden tener para la práctica. En primer lugar, tenemos que recordar que para que las redes funcionen, se necesita que se asegure que los centros participantes comparten un objetivo claramente definido, un interés común
y que este interés y este objetivo son muy bien delimitados y acotados. Esto tiene una implicación directa porque para ello se requiere de que los equipos directivos adopten un liderazgo compartido, consensuado y adquieran un compromiso del profesorado implicado alrededor de estos objetivos. En segundo lugar, las evidencias demuestran que las redes más efectivas son las que adoptan pautas formales y que implican como socio la administración pública, por lo tanto, la administración educativa. Por lo tanto, esto ya tiene una implicación directa que las administraciones conjuntamente con los centros deben crear el contexto propicio para que esto pase. Y en tercer lugar, destacar una vez más la importancia de la formación y del aprendizaje profesional, invertir en la formación del profesorado, ofrecerle tiempo para poder consolidar todos estos elementos de mejora en los centros. Son elementos a destacar y que contribuyen a la mejora educativa en las redes. Ya nos acercamos a las conclusiones. Nada más recordar que las redes tienen una naturaleza multifacética y hemos visto variedad de tipologías de redes, una variedad de colaboraciones. Recordar que las redes por sí solas tienen un impacto limitado, que evidentemente se requiere de poner a disposición de las escuelas y del profesorado todos los elementos que actúan como vehículos para fomentar estos resultados positivos. Evidentemente los resultados se basan en una evidencia que es más bien escasa del ámbito anglosajón, pero que no se tienen que ver como algo negativo, todo lo contrario, se tienen que entender como una oportunidad para empezar a crear evidencias sólidas, evaluaciones y análisis sistemáticos en nuestro contexto. Hasta aquí los principales resultados. Muchas gracias. Doncs moltes gràcies, Georgeta. Si pots deixar de compartir la pantalla perquè presentaré tot seguit el següent ponent. A principis de novembre vam fer un seminari amb una vintena de persones expertes en educació, en el qual vam començar a debatre aquestes evidències a la llum de com les podríem acabar d'aterrar en el nostre context. A continuació presento el Francesc Martín, que és qui ens farà aquest aterratge i ens farà una mica també la presentació de les conclusions generals. Francesc Martín és mestre d'educació primària, actualment director de l'Escola de Sant Jordi de Vilanova i la Geltrú, vinculat al grup de formadores Rosa Sensat i Escola Nova i facilitador del Laboratori de Transformació Educativa del Departament d'Educació i també membre de l'equip impulsor Xarxa d'Escoles Públiques Inquietes del Garraf. Doncs moltes gràcies, Francesc, i quan vulguis. Doncs moltes gràcies, Jordi. No m'allargo massa en els agraïments perquè disposo de poc temps, però en tot cas agraïment intens i profund per donar-me l'oportunitat de ser jo el que fa aquests comentaris. Us comparteixo la pantalla. A veure... Vinga. Bé, jo l'he titulat Busquem la superxarxa, busquem aquella xarxa que pugui tenir un impacte real. L'encàrrec jo el vaig entendre en el sentit que descrivís aquell model de xarxa que podia tenir un major impacte en els aprenentatges dels infants i dels docents, per impulsar-la, per fomentar-la i per buscar els condicionals i els contextos òptims que la fessin possible al nostre territori, que arrelés al nostre territori. Una idea prèvia que em sembla interessant és que jo entenc que aquest impacte sobre els resultats acadèmics que busquem en el treball en xarxa primer es provoca en l'aprenentatge professional i això per efecte dominó repercuteix en el rendiment acadèmic, amb un sentit molt ampli de rendiment acadèmic sobre l'alumnat. El que jo he intentat fer és crear com una mena de base d'orientació, com una mena de brúixola que ens permeti identificar quina seria aquella xarxa educativa d'èxit en el nostre territori i, per tant, el que he fet és crear com una mena de base d'orientació. Per fer-la m'he volgut basar en els 7 principis de l'aprenentatge, que em sembla una eina de contrast prou potent
perquè el que entenc que passa a les xarxes és que anem a aprendre i, per tant, necessitem una eina que ens digui si realment el que està passant en aquella xarxa és aprenentatge. He trobat molts criteris que crec que serien importants per tenir en compte en una superxarxa en el nostre territori. Els deixo anotats en el document, per una qüestió de temps no els comentaré tots, però sí aquells que crec que són indispensables. El primer principi de l'aprenentatge diu que l'aprenent ha de ser protagonista. Això em fa entendre que una xarxa ha de ser horitzontal i que ha de buscar com a element definitiu, com a recerca definitiva, la millora dels aprenentatges dels infants, que és aquesta causalitat de la que us parlava de l'efecte dominó. Però em centro sobretot en l'horitzontalitat, aquesta idea de que les persones, siguin docents o siguin altres agents de la comunitat, han de tenir veu en la presa de decisions i en la definició dels objectius i propòsits de la xarxa. Per tant, això com a persones que formem part de la xarxa ho hem de tenir en compte quan creem escenaris per donar veu i per prendre decisions. Les persones que hi participen han de poder canviar coses. Si tenim en compte que ha de ser de naturalesa social, crec que el que fa que la gent s'impliqui en una xarxa, que la gent es vinculi en una xarxa, és que ha de veure que hi ha d'haver un benefici compartit i, òbviament, un lideratge distribuït. Em centro sobretot en el primer. Les persones que formen part d'una xarxa han de trobar que hi guanyem alguna cosa a nivell personal i a nivell col·lectiu. Crec que és una idea interessant això que posa en aquesta pregunta de què hem construït plegades i què m'emporto jo de la xarxa i què he pogut aportar. En quant al tercer principi, que les emocions són part integral de l'aprenentatge, aquí he estat incapaç de classificar en més o menys importants, perquè per mi el treball amb xarxa i qualsevol aprenentatge té un component emocional molt important. Per tant, no n'he ombrejat cap. Crec que és molt important que a la xarxa hi hagi un propòsit compartit, un llenguatge, un somni comú, un llenguatge compartit, però que no pot escapar d'un marc global i sistèmic. Crec que la vinculació en aquest marc global i sistèmic, i parlo de sistèmic en tant a departament, crec que és important per vincular-nos emocionalment amb ell. És molt important que la gent sàpiga què anirem a fer a la xarxa, és molt important que tinguem en compte com se sentirà i si allà troba que les persones parlen el mateix llenguatge que ell. Crec que és molt, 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 molt important que les xarxes sorgeixin d'una necessitat i crec que la majoria de xarxes que tenim actualment en marxa sorgeixen de la necessitat de fa 6, 7, 8 anys, quan el Departament d'Ensenyament no podia pressupostar, no podia finançar la formació en centres, les mestres i els mestres vam necessitar seguir aprenent i ens vam buscar un model que era un pèl més gratuït i que, a més, ens permetia compartir entre nosaltres. Amb aquella idea, o almenys això ho teníem bastant clar a la xarxa d'escoles públiques inquietes, els mestres estem en moviment i quan algun dia ploguin milions de finançament, doncs aleshores que nosaltres ja ens agafin en inèrcia, en moviment, no? Però va sorgir d'aquesta necessitat de seguir aprenent, tot i que la situació no ho permetia. Crec que és molt important que el que passa a la xarxa emocioni els mestres, que els sedueixi, que els desequilibri, perquè crec que als mestres ens encanta aquesta idea de que ens emocionin i sempre basat en emocions que ens facin estar feliços i que ens ho sorprenguin. I després hi ha una part molt important de les emocions, que és que crec que el treball en xarxa visibilitza molts centres que quan treballen individualment són molt invisibles. I crec que és molt important aquesta idea que catapulta centres, no? I que el que diu qualsevol centre ja pot ser interessant. En quant a l'aprenentatge, que ha de tenir en compte les diferències individuals. En una xarxa mai és massa igual tot el que passa allà dintre. Hi ha mestres que funcionen a un ritme, que estan en un moment d'aprenentatge diferent, i centres sencers que estan en un moment diferent, i entre ells també. Per tant, hem de personalitzar molt el que passa a la xarxa. Ha de ser molt inclusiva aquesta xarxa. En quant a l'esforç, l'he vinculat molt a com poder fer durador aquest esforç, com poder-lo fer sostenible. I crec que una de les coses importants és que el que passi a la xarxa sigui pràctic,
que no simplement anem a fer teràpia grupal com ens passa a vegades, no? Que sortim d'allà amb la sensació de que haguem construït alguna cosa tangible, pràctica, i no només a llarg termini, no només a nivell de somni, sinó que quan surts de la xarxa puguis dir, jo demà, la setmana que ve, el mes que ve, puc aplicar alguna de les coses. La motivació, òbviament, ja n'hem parlat a partir d'aquesta necessitat. En quant a l'esforç, crec que una xarxa, ho ha dit la Georgeta, la durada és obvi que li hem de donar un temps perquè s'arreli, però em centro sobretot en la sostenibilitat. Posar en marxa una xarxa és molt complicat, requereix de molt de temps, de molta dedicació, de molts recursos, d'algunes persones que s'encarreguin de continuar impulsant-la, que una vegada està en marxa allò no s'aturi, que no funcioni simplement per inèrcia, i això són moltes hores. Aleshores, ens hem de repartir les tasques, s'ha de reconèixer el que faig, he de tenir temps per fer-ho, no ha de ser només un temps que jo regali d'un temps extra, sinó ha d'estar reconegut aquest temps, crec que és important. En quant a l'avaluació, òbviament, l'avaluació ha de ser exigent i una xarxa ha de poder autorregular-se, ha de poder autoavaluar-se. Em centro sobretot amb la idea que han de ser exigents. Crec que la participació, i en el seminari en el que vam participar, crec que una de les coses que va quedar més clara és que el diàleg amb persones expertes de dins o de fora de la xarxa eleven el nivell i ens superen aquell aplaudiment general de hosti, que bonic això que hem compartit, sinó que anem a buscar un punt de contrast, alguna persona que ens pugui posar en qüestió i elevar el nivell del que hem compartit. I després, aprendre és construir connexions horitzontals, per tant, les xarxes han de ser permeables, han de ser interdisciplinàries, hem de poder parlar de moltes coses i han de poder participar agents de molts tipus i han d'estar interconnectades entre elles, òbviament. Però em quedo sobretot amb aquesta idea de la permeabilitat, de no ser una xarxa d'escoles guais o una xarxa d'escoles top o que els serveix per posar-se un segell. La xarxa ha d'estar oberta, la xarxa ha de donar veu a tothom i ha d'integrar nous membres contínuament perquè segurament aprenem més i millor. Quins condicionants poden impulsar-les? Doncs crec que aquí juguem un paper important tots. Des de l'administració s'han d'alimentar, s'han de nodrir, perquè les xarxes consumeixen molta energia, per tant necessiten estar molt alimentades. Això passa per garantir temps per impulsar-les, passa per finançar-les, passa per reconèixer i acreditar el temps de dedicació, passa per dotar-les de recursos. I crec que això i que no funcionin a través dels favors o del coneixement proper d'algú que et pot fer un favor per elevar aquest nivell, per exemple. L'administració ha de validar-les, crec que és important, perquè si no podrien haver xarxes de qualsevol tipus i crec que ha d'estar prou clar quin sistema educatiu volem i quin model d'infant pel futur volem. Per tant, les ha de validar perquè les xarxes s'alineïn en aquest somni compartit. Crec que els equips directius tenim la feina i la tasca de convidar els nostres equips a participar-hi, a donar-hi veu a la xarxa, que no només sigui una cosa de directores i directors, sinó al revés, de persones que estan a peu d'aula, que són les que estan allà fent que això sigui possible, que han de facilitar espais amables de debat i, òbviament, perquè una persona pugui assistir a una xarxa l'has d'alliberar d'alguna altra tasca, segurament. I després crec que les mestres i els mestres hem de viure-les més com un espai d'aprenentatge compartit on anem a crear coneixement i no només com un espai on anem a compartir coneixements i a aplaudir-nos mútuament, sinó que anem a alguna cosa que elevi una mica més el nivell. Per acabar, m'agrada fer servir aquestes 4 metàfores. La xarxa com un espai que connecta, com un espai que posa en connexió les persones i centres que potser no s'havien conegut massa, i això és molt xulo quan passa en una xarxa, però no només que ens coneguem i ja està, sinó que, a més, ampliï la banda de connexió. I aleshores ja no parlem de centres que es coneixen, sinó de centres que són còmplices. I va molt més enllà, això. És molt més xulo. Crec que m'agrada també molt la idea d'aquesta idea de xarxa com de xarxa de circ, que sosté el desequilibri, perquè en qualsevol procés de transformació passes per un desequilibri, deia que el component emocionant és important,
crec que és molt important aquesta idea de xarxa que sosté la caiguda, que sosté aquest desequilibri i que t'acompanya i que et diu, ei, que per aquí hi hem passat tots i totes. Però m'agrada molt també la metàfora d'aquesta xarxa com de llit elàstic en què catapulta, projecta i fa visibles a molts centres i que els impulsa amunt i que els fa molt visibles. Crec que no m'he passat dels 10 minuts. Moltes gràcies, Francesc. Moltes gràcies pels continguts, per la concisió i per la capacitat d'interpel·lar sobre temes molt rellevants de la pràctica, diguem, del dia a dia i de barricada, però també del que és la part més de recolzament institucional polític que tot això acaba també necessitant d'alguna manera. Ara tindrem aquest espai com de taula rodona, amb la part més justament de la política, de l'administració, del suport institucional que aquestes iniciatives haurien de poder tenir segons el que anem veient i perquè ens donin una miqueta la clau estratègica d'aquest tipus d'intervencions. Tenim la Rosa Artigal i el Jesús Moral. La Rosa Artigal, començarem amb ella fent-li algunes preguntes. Ella és ara mateix directora de l'àrea d'acció educativa del Consorci d'Educació de Barcelona. Moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda. Aprofito un petit parèntesis per recordar-vos que tot allò que els hi vulgueu preguntar a les persones que hi han xerrat, a la Georgeta, al Francesc i a les que xerraran tot seguit, ho podeu fer-ho, podeu formular preguntes en el xat de preguntes i respostes i això ho anirem recollint després i traslladant-los amb ells. Rosa, et faig un parell de preguntes perquè tu tinguis uns minutets per respondre-les allò d'una mateixa tacada. Fixa't que, ja veiem, l'evidència assenyala aquesta importància de la implicació de l'administració, una implicació activa per part de l'administració perquè les xarxes augmentin la seva probabilitat d'èxit. I èxit aquí vol dir no només estar, entretinguts parlant de coses, sinó que millorin, les competències docents, els seus aprenentatges i al mateix temps això reverteixi en millores dels resultats dels alumnes. I també ens deia la revisió, i el Francesc ho comentava també, aquesta importància que una xarxa vagi per atendre a propòsits clars, objectius ben formulats i ben compartits. Llavors, el que et volia preguntar és quins són aquests, des del vostre punt de vista de l'administració del Consorci, quins són, penseu, els objectius claus per als quals pot respondre una xarxa, la generació i el sosteniment d'una xarxa, objectius claus, quins són els moments allò bons per avalar, per reconèixer, per donar recursos i suport a una xarxa educativa, pensant en aquesta clau de millora. I després, una pregunta que va més en clau també sortien les evidències, és a dir, quin benefici poden obtenir aquells centres més vulnerables, de major complexitat, per tant, aquest perfil de centres més concrets, de participar en una xarxa, sigui una xarxa, sobretot, d'altres centres amb les mateixes característiques o més heterogènia. Quins beneficis poden obtenir i si aquests centres requereixen algun suport addicional, en aquest cas, per obtenir beneficis de la participació en aquestes xarxes. Rosa, tens uns minutets per respondre això. Moltes gràcies. Moltes gràcies i en tot cas això. Agraïm poder tenir l'espai de compartir i realment escoltar la Georgeta i el Francesc una mica amb aquest marc de la importància de les xarxes i poder-nos com a administració comprometre'ns en aquest principi i en aquesta situació. Una mica parlaré d'això, del que una mica aquí en aquest moment jo represento, que és Barcelona, és el Consorci. Dius-se que sí, hi ha un conjunt d'objectius, de principis que nosaltres ens fan intervenir com a administració. Val a dir que des de fa molts anys, tant evidentment Catalunya com Barcelona, amb tot el seu procés d'innovació educativa, conviu amb xarxes, del territori i petites xarxes que s'han anat construint, com deia el Francesc, en aquesta necessitat de trobar-se, de compartir, de debatre, de créixer professionalment
i també, diguem-ne, xarxes de diferents nivells de centres que es volen trobar, doncs això, perquè es creen nou. És a dir, hi ha tota una herència en les xarxes important. Què fa el Consorci de Barcelona com per visualitzar, diguem-ne, la necessitat de fer un pas més en aquest sentit? El que visualitza és dir, no n'hi ha prou en que els mestres, els centres, trobin aquests espais de xarxes, sinó que cal, com a primer objectiu, i aquest és un dels primers que ens plantegem, és que l'administració es compromet amb un canvi sistèmic. Ho hem parlat abans, ho heu acordat. És a dir, no hi ha, i en aquest moment totes les evidències que ens deia la Georgeta a nivell internacional, no hi ha una transformació educativa, i això ja ho sabem, si no hi ha un canvi sistèmic. Per tant, què fa el Consorci d'Educació? Conjuntament amb altres aliances, diguem-ne, d'entitats com això, com Rosa Sensat, Escola 921, la universitat, que demana, diguem-ne, d'un compromís d'enxarxar Barcelona i crea les xarxes pel canvi. Aquestes xarxes pel canvi el que volen és precisament que tots els centres educatius puguin treballar de forma sistèmica i puguin trobar-se d'alguna manera fent una aposta i un treball conjunt. Per tant, és una xarxa que no només anem a compartir, anem a parlar, sinó és una xarxa que pretén ser intel·ligent i intencionada. Sabem perfectament que a nivell de qualitat educativa el professorat creix i, per tant, creix la possibilitat de que els nostres alumnes puguin avançar en la seva millora amb l'èxit, diguem-ne, educatiu, quan aquest professorat treballa i col·labora entre els centres, però no només, sinó, com heu dit abans, persisteix en el temps i a la vegada es compromet amb altres actors de la comunitat, del barri. I és en aquest sentit, per tant, que construïm, diguem-ne, la proposta per tots els centres de Barcelona de poder-se enxarxar. I ara fa, aquest seria el quart any, ara fa 4 anys, fins a 285 centres de Barcelona, primària i secundària. Per tant, estem parlant de 1.200 mestres, esdevenen, diguem-ne, xarxes pel canvi. I com ho realitzem? Com fem que això pugui anar esdevenint un canvi sistèmic? El que fem és que en aquestes xarxes hi hagi, per tant, un motor, un acompanyament, un saber escoltar i un saber acompanyar amb, diguem-ne, persones dinamitzadores. Persones que tenen, per la seva cultura, per la seva professionalitat, diguem-ne, un marc, un treball en l'aprenentatge que els hi permet poder desplegar, conjunt amb els centres, tot aquest treball, intentant compartir referents conceptuals, sabent escoltar què li passa a cada centre, que ho pugui compartir amb els altres i acompanyant aquest procés de transformació sistèmica. Aquest seria un primer element i aquest seria, per tant, el quart any que treballem. Hi ha un altre segon objectiu important, que és el principi de l'equivalència. Això vol dir treballar des de la zona educativa. Nosaltres parlem que la xarxa pel canvi és una xarxa de proximitat, on es troben centres de primària, secundària, a poc s'han anat incorporant escoles d'educació especial, alguna escola bressol, algun postobligatori, però sobretot el que pretenem és que aquestes escoles de primària i secundària de la proximitat, tot i que hem escoltat abans que quan ens referim a una mateixa etapa educativa sembla que enfortim els resultats, nosaltres pretenem també, amb aquesta proximitat de primària i secundària, i també, evidentment, des de la bressol i el postobligatori, que hi hagi un treball per poder acompanyar en els canvis d'etapes educatives i que aquests professionals que s'incorporen a la xarxa representant els seus centres comparteixin maneres de veure l'educació, metodologies i comparteixin, per tant, un apropar-se metodològicament. Per tant, esdevenen el que nosaltres en diem xarxes de comunitats de professionals d'aprenentatge. Ja no és només el que faig o el que dic, sinó que d'alguna forma, com ara ens deia el Francesc, aprenem junts i ens sentim atrets en aquestes comunitats d'aprenentatge que és la xarxa. Creixem junts. Aquest seria un segon element molt important. Per tant, es donen elements de centres a molts nivells diferents. Centres molt, diguem-ne, tradicionalment innovadors, centres que porten molt de temps enxarxats amb aquestes iniciatives pròpies,
Centres que, com deia el Francesc, potser han estat molt invisibles, però hi som i hi som tots. I hi som des de la proximitat. I, per tant, treballem conjuntament docents que treballen des de diferents etapes educatives. Això és d'un gran enriquiment. Quin seria el tercer objectiu important? Com dèiem també, que ha de ser sostenible en el temps i que, per tant, cal treballar i assegurar que l'administració es compromet a seguir treballant amb aquestes xarxes, amb aquestes persones dinamitzadores que facilitin un treball en el temps. Ara ja en portem, aquest és el 4è any. I el que sí que podem dir és que hem pogut desenvolupar uns principis on aquests docents han construït el que en diem mentalitats indagadores, que, per tant, podem començar a parlar d'evidències d'aquest canvi. Què ens ha passat en aquests 3 anys? Ens ha passat que, diguem-ne, a través de l'estudi i de l'avaluació que hem demanat que se'ns fes a través de Project, la Mireia Civís i el Jordi Díaz, diguem-ne, ens han explicat que tant les direccions com aquests equips impulsors de centre, que ara en parlaré, com aquests mestres implicats, com l'equip de persones dinamitzadores, asseguren i valoren molt positivament que ja hi ha un discurs molt alineat, que hi ha un discurs compartit, que parlem d'un mateix llenguatge i que a la vegada visualitzem un horitzó de canvi conjunt. Per tant, tot aquest treball que s'ha fet a través d'indagar, crear hipòtesis, aprendre consciència, saber a través del marc conceptual i de la pràctica educativa de cada un dels centres de la xarxa, hem pogut aprendre, saber on som i cap on volem anar. I construir evidències d'aquest canvi. Parlem d'aquest element més de la metacognició que hem anat adquirint com a docents a la xarxa. El que sí que és important, també ho dèieu abans, és aquesta xarxa que es construeix com a comunitat d'aprenentatge professional té elements molt importants, diguem-ne, de sentir-se clarament identificat. Hi ha la confiança com a element fonamental, hi ha, com ho deia el Francesc, el concepte d'horitzontalitat, és a dir, ens sentim en un mateix nivell, la corresponsabilitat, que ho treballem junts, i la transversalitat, que això ha de poder esdevenir, poder-ho traspassar en els nostres centres, en les nostres pràctiques educatives, i aquestes persones que van a la xarxa, que n'hem dit els equips impulsors, puguin traspassar en els seus claustres aquests elements de canvi transformador. Aquí és on nosaltres també hem après que aquests representants que van a la xarxa, d'aquests mestres, diguem-ne, docents que hi van i que n'hem dit qui sou, que cada centre una mica s'ha posat d'acord amb el seu equip directiu, el seu centre, el seu equip de gestió, qui va i qui és, quines són les persones dinamitzadores del seu centre, són aquelles persones que van una mica més enllà dels equips directius, que es comprometen amb un somni, que es comprometen amb una mirada llunyana, que saben que d'alguna forma ens podem atrevir, que ens podem equivocar, que val la pena construir reptes. I, per tant, són les encarregades després de tornar al seu centre, contrastar amb els seus equips directius, tot aquest procés. Sisplau, si ens pots parlar de la pregunta, de la segona pregunta pel perfil de centres. Sí, perdona. En tot cas, el que sí que us podem dir és que hem passat d'un model extensiu on tots els centres estan enxarxats a un model intensiu on impliquem realment ja l'entrada cap a les pràctiques educatives quan abans parlàvem de la importància. Què us podria dir, diguem-ne, una mica quan això interpel·la, aquestes xarxes interpel·len molt més en els centres on hi ha una alta vulnerabilitat. En aquelles zones on hem hagut, diguem-ne, de poder facilitar un esforç, un compromís, uns recursos, diguem-ne, que els ajudin més i millor en aquestes xarxes i en aquestes pràctiques. I aquí em voldria referir a l'altre element que hem fet com a administració i que n'heu sentit a parlar, que és, diguem-ne, tot el programa de Pla de Barris, que és enxarxar aquests centres, diguem-ne, amb alta vulnerabilitat dins de la seva zona, amb altres professionals, diguem-ne, del món social i del món, diguem-ne, cultural. I aquí hem fet que hi hagués sistemàticament en aquesta xarxa professionals que són educadors socials, tècnics d'inclusió social,
especialista en educació emocional i, a la vegada, diguem-ne, treballadors socials dels EAPs. Tots aquests equips enxarxats en aquests centres han permès construir un element aquests 3 anys que n'hem acabat dient un lema que ens sembla absolutament fonamental, que és dir, passem d'uns equips docents enxarxats a uns equips educatius. Ja no parlem de docents, parlem d'equips educatius amb uns rols més amplis que ens permet donar resposta a les necessitats d'aquest alumnat en situacions, diguem-ne, més vulnerables. Hi ha un element molt, molt important aquí, i és que qui acompanya, diguem-ne, tots aquestes xarxes i sobretot aquestes xarxes en situació més vulnerable, no són persones dinamitzadores lluny de la realitat del territori, lluny d'aquest treball sistèmic, sinó són, bàsicament, i en una gran majoria cada dia més, els responsables dels serveis educatius. Responsables, diguem-ne, que estan en el territori, que treballen en els recursos del territori, que com a membres dels CRPs i alguns dels EAPs estan donant resposta cada dia en aquests territoris. Aquesta seria una mica la nostra aposta com a administració i, per tant, m'agradaria ja, perquè em dèieu que ho pogués acabar en 5-10 minuts, dir-vos només que m'agradaria dir-vos que des del programa de Xarxes pel Canvi i per atendre realment aquestes situacions, voldria dir que creiem en una societat millor, on hi hagi un cultiu de vincles socioeducatius, on docents i altres, diguem-ne, àmbits del món social i cultural treballen en aquest creixement professional de ments obertes amb una cultura col·laborativa i que, per tant, estem parlant d'una societat i d'una ciutat, sobretot, diguem-ne, educadora, que es comprometen amb un sistema clarament de ciutat. Una mica per aquí. Gràcies. Gràcies, Rosa. Gràcies per les teves respostes, per la teva contribució. Després intentarem estirar algun dels fils que has deixat aquí apuntats, si tenim temps. I ara, Jesús Moral, bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Ell el coneixeu, subdirector general d'Innovació i Formació al Departament d'Educació. Gràcies per compartir aquesta estona aquí amb nosaltres. Clar, la Rosa ha acabat amb un... El Francesc parlava de superxarxes, la Rosa ha acabat amb un superlema i a tu et vull fer preguntes prosaiques sobre recursos i sobre com acompanyar en pràctic el desenvolupament i l'estabilització d'aquestes xarxes, perquè ho hem anat veient. Hi ha un problema com de durada en bona mesura, i les xarxes que sobretot aconsegueixen tenir algun efecte pràctic, constatable, mesurable, com a mínim requereixen un cert temps de rodatge i estabilització a partir del tercer, del quart any. Clar, al final, des del punt de vista d'una administració que vol impulsar i acompanyar aquesta sostenibilitat, doncs això demana recursos, el Francesc també ho explicava en la seva presentació, recursos, per tant, per estabilitzar i fer sostenible en el temps aquestes xarxes significatives que acaben funcionant. I podríem fer un càlcul, si ens poséssim absolutament maximalistes i diguéssim que tots els centres de primària i secundària del país estiguessin enxarxats, tots ells, enxarxats, i penséssim en una grandària de cadascuna d'aquestes xarxes territorials, tipus 18 centres per xarxa escolar, una mica l'estil de les xarxes pel canvi territorials de Barcelona. I anem a posar aquí una persona dinamitzadora full-time per cadascuna d'aquestes xarxes i a cadascun d'aquests centres que estan enxarxats, ho dèiem, alliberar com a mínim a un profe mitja jornada perquè pugui estar participant en aquestes activitats. Imaginem aquest escenari, això són uns quants milions d'euros, tants com 70 milions d'euros l'any per sostenir aquesta estructura. De dir, un profe alliberat per cada 18 centres de primària i secundària de tot el país i a tots aquests centres de primària i secundària de tot el país, en cadascun d'ells mig profe alliberat per participar en aquestes xarxes. Jo ho dic perquè, més enllà de... No sé si aquesta ha de ser la línia del recurs, de la política, el tipus de recurs que requereixen aquest tipus de xarxes i la seva estabilització. Volia que
que em donessis la teva opinió i la teva reacció sobre això, si va d'això o va d'algunes altres coses. I sobre aquestes altres coses també et volia fer una pregunta que és que també ha anat sortint, no? Que és parlar en termes de la xarxa com a recurs d'empoderament i de professionalització dels docents. Què pot fer l'administració per tal que les xarxes esdevinguin realment un espai de desenvolupament professional amb un mínim d'institucionalització, reconeixement, aval, que no siguin aquells aprenentatges entre iguals amb una sabata i una espardenya que ens parlava el Francesc, que són a l'origen d'aquestes xarxes, sinó que tinguin algun recorregut més enllà d'això. Quin tipus de formacions, quin tipus d'activitats, quin tipus de reconeixements. Per tant, recursos i més recursos i com es prioritzen. Gràcies, Jesús, per prestar-te a respondre aquestes preguntes. Bé, ho intentaré, si més no. Moltíssimes gràcies, bona tarda a tothom i moltíssimes gràcies per convidar-me a compartir aquest espai de xarxes, també un espai d'aprenentatge per l'administració, per la part que em pertoca de la Subdirecció General d'Innovació i Formació. Crec que podem convenir que vivim en uns temps de transformació i de noves demandes socials i relacionals i econòmiques i laborals i aquestes demandes d'alguna manera fan un escenari en el qual l'educació ha deixat de ser una activitat estrictament individual per agafar una dimensió comunitària, una dimensió col·lectiva i això requereix noves formes d'organització. I les xarxes són precisament això, noves formes d'organització que ens permeten abordar aquests reptes que ens planteja la societat catalana. No són un caprici, sinó que són la resposta a una necessitat creixent per part dels centres, tal com apuntava el Francesc, però també de la pròpia societat que vol treballar d'una altra manera, vol educar d'una altra manera. Crec que podem coincidir tots plegats si definim les xarxes educatives com uns espais d'aprenentatge de col·laboració i cooperació entre centres i entre docents que permeten un aprenentatge compartit a partir del debat fonamentat en la pedagogia i en la didàctica i, sobretot, amb una gestió col·lectiva d'aquest coneixement. I quan dic gestió col·lectiva vull dir generació també col·lectiva d'aquest coneixement i aquest fet de compartir les experiències, el debat i la creació de nous recursos. Nous recursos, que el coneixement també és un recurs molt important. I tot això afavoreix això que dèiem abans, el creixement personal, perquè és veritat, quan participen en una xarxa d'una manera horitzontal, tal com expressava abans el Francesc, doncs d'alguna manera hi agafem confiança i autonomia i el relat compartit d'un repte, doncs creixem personalment, però també ens desenvolupem professionalment, que és el que ens interessa també com a docents i com a sistema educatiu. I això provoca una transformació de les persones, dels professionals, i una transformació, com apuntava la Rosa, dels centres educatius. Perquè és aquesta dimensió transformadora de les xarxes la que fa que aquestes xarxes siguin precisament un element intrínsec dels tres vectors que orienten la transformació educativa, la transformació dels centres i la transformació del sistema. La innovació, la formació, des d'aquesta perspectiva de desenvolupament professional docent, i també l'avaluació amb una perspectiva no fiscalitzadora, ni controladora, ni supervisora, que també podria ser, però sobretot potenciant aquesta dimensió més d'aprenentatge de la pròpia avaluació com un element que possibilitarà, que apoderarà els docents i els centres perquè esdevinguin aquestes organitzacions que volem que aprenguin i que creixin de manera autònoma, descentralitzada, però també amb el suport i el reconeixement de l'administració. Crec que si l'estratègia del departament és vertebrar o estructurar tot el sistema amb una sèrie de xarxes de treball col·laboratiu de centres amb el lideratge dels serveis territorials, de la inspecció i dels serveis educatius, crec que l'administració desplega actuacions per fer realitat aquesta estratègia. I una primera feia referència, em sembla que el Francesc i també la Georgeta, crec que és absolutament necessari un marc conceptual que defineixi què és una xarxa, què és un treball en xarxa, què és un aprenentatge en xarxa, perquè crec que són dues coses diferents, quins són els elements criterials que hem de permetre decidir i validar una xarxa educativa i poder, si més no, definir quins són els elements substantius que conformen aquestes xarxes.
I aquest marc conceptual i criterial ha de ser prou ampli, generós i flexible i dinàmic per poder reconèixer i donar canxa i condicions perquè totes les xarxes puguin esdevenir això, el que volen, un espai de formació i d'aprenentatge i assolir els seus objectius. Però és evident que els elements substantius han de contemplar una fonamentació pedagògica, una metodologia de treball, una estructuració, una planificació, un sistema d'avaluació, de retiment de comptes, però també de retroalimentació i d'evidències d'impacte sobre les competències docents, que és el que ens interessa, i l'aprenentatge dels alumnes. I això és absolutament necessari. I ho estem fent. I la manera de fer-ho va ser o està sent acostar-nos al territori, perquè per definir aquest model de xarxa, diguéssim, departamental, hauríem d'acostar-nos al territori i veure quina és la realitat, quantes xarxes tenim al territori, com són aquestes xarxes, quines tipologies, que són molt diverses i això representa, i va ser una sorpresa quan ho vam fer l'any 18, el curs 18-19, va ser una gran sorpresa perquè vam veure que en aquest inventari de xarxes hi cabien moltes xarxes i molt diferents, locals, regionals, comarcals, internacionals, petites, grans, ja s'ha dit, que treballen en una especialitat concreta docent o bé el plantejament competencial del currículum, com la xarxa de competències bàsiques, o aspectes més holístics de la transformació, com les xarxes pel canvi o les xarxes de transformació educativa. N'hi ha que tenen una durada temporal i que en el seu plantejament tenen aquest plantejament de temporalitat, perquè han de resoldre un problema concret que s'identifica i es treballa per resoldre-ho com a objectiu primordial. I també n'hi ha que són permanents i més institucionals i que són aquestes a les quals crec que et referies, Miquel Àngel. Hem pogut constatar, a partir d'aquesta aproximació al territori, que també hi ha la participació d'experts, d'entitats, d'institucions i d'universitats i d'ICES, que crec que aporten un valor molt significatiu al treball de les xarxes. Tal com apuntava el Francesc abans, sí que és necessari aquesta participació d'agents externs perquè aportin més criteri, mirades creuades i el producte, al cap i a la fi, sigui més ric. Crec que és absolutament necessari la implicació, si més no, en les xarxes d'àmbit local, la participació de l'administració local, perquè en aquestes xarxes on l'administració local hi participa hi ha un valor afegit d'equitat i de lluita contra la segregació que crec que és absolutament fonamental. Hem constatat que hi ha moltíssimes xarxes i, per tant, i molt diverses, i podríem, jo crec que assegurar que sense risc d'equivocar-me gaire, que la gran majoria de centres, o pràcticament tots els centres, participen d'alguna manera en alguna xarxa. Ara, si mirem a veure el nivell d'intensitat, el nivell d'aprofundiment d'aquest treball i d'intensitat d'aquest treball i l'impacte que té aquest treball sobre els docents i els centres, la cosa canvia. La cosa canvia perquè tenim espais on hi ha intercanvi d'informació, passant per espais on es genera coneixement i pràctiques comunes i compartides, a espais, xarxes molt consolidades, molt robustes, que tenen una estructura molt ben definida i que tenen fins i tot evidències, un sistema d'evidències ben recollit per evidenciar els impactes que estan aconseguint en els docents i en les aules. I fins i tot sistemes de retroalimentació, és a dir, a partir del que passa a l'aula, alimentem i redefinim els processos de funcionament de les pròpies xarxes. Aquestes xarxes són molt interessants i d'alguna manera ens permeten abordar alguns aspectes fonamentals per nosaltres, que seria l'altre gran tema o un segon aspecte que crec que, a banda del marc conceptual de les xarxes, crec que és absolutament necessari poder identificar quins són aquests processos que defineixen el treball en xarxa i l'aprenentatge real en xarxa, tant per docents com l'impacte després a les aules. Identificar aquests processos és necessari des del moment en què apareix la necessitat que justifica la constitució d'una xarxa a com es van desenvolupant i constituint els mecanismes de col·laboració entre centres o bé els objectius, l'estructuració, la fonamentació didàctica i fins i tot de quins instruments de gestió i d'autogestió es doten les xarxes per fer-se sostenibles en el temps. I això també és un element a tenir en compte. El treball conjunt que ha fet el nostre equip de xarxes, al qual estic molt agraït per tota la feina que ha fet,
conjuntament amb persones dinamitzadores, amb CRPs, serveis educatius, també amb experts del món, d'aquest àmbit de les xarxes educatives, i també la participació directa d'algunes de les persones de l'equip en xarxes educatives i la recerca internacional i els estudis com els de la Georgeta i el seu equip, que són tan útils, doncs d'alguna manera ens permeten identificar aquests processos i fins i tot dissenyar un parell d'instruments que ja tenim dissenyats i que aviat posarem a la disposició de totes les xarxes educatives, les que vulguin utilitzar-los, evidentment. Un primer instrument és un instrument si em permeteu, de validació, però en realitat és un checklist de 10 ítems que fan una foto ràpida de quin és l'estat de la xarxa i que permet prendre consciència també a la pròpia xarxa del que és en aquell moment. I una altra eina potser més interessant, més robusta, amb més fonamentació teòrica, validació de continguts, validació d'utilitat i en procés de prova de concepte que tenim ara entre mans és l'eina d'autoavaluació dinàmica de les xarxes. Una eina molt robusta, molt contrastada també amb la gent de l'acadèmia, de la universitat, i que segurament al mes de gener estarem en condicions de compartir amb tots els centres un cop la tinguem amb aquesta prova de concepte acabada de validar. Aquesta eina el que permet és autoavaluar-se, és a dir, hi ha una concepció de l'avaluació com a un instrument d'aprenentatge de la pròpia xarxa per fer-se conscient de quin és el nivell de maduresa i de desenvolupament de la xarxa a partir de 6 focus de desenvolupament que ja compartirem en una altra ocasió. De tota manera, crec que un tercer element absolutament necessari és definir quins són els agents d'acompanyament, de suport i de dinamització de les xarxes. En aquest sentit, sí hem de recordar que el departament, les pròpies unitats impulsores de les iniciatives departamentals de polítiques educatives ja tenen un equip de persones que dissenyen, coordinen aquestes xarxes, perquè ara, i és curiós, ara pràcticament totes les iniciatives del Departament d'Educació, de l'administració educativa, comporten un treball en xarxa i això és perquè la xarxa té valor i aporta un valor i una eficàcia a les polítiques educatives que d'una altra manera quedarien curtes. Aquestes persones, evidentment, són les responsables del disseny i de la coordinació en últim terme, però després aquestes responsabilitats, aquestes xarxes, aquestes iniciatives es traslladen al territori i hem de reconèixer, evidentment, els nostres referents territorials de xarxa, els inspectors referents de les xarxes, les persones dinamitzadores, col·laboradores, externes o internes i, sobretot, jo crec que el gran paper que estan desenvolupant els serveis educatius. Tal com deia la Rosa abans, crec que s'ha de reconèixer que aquesta responsabilitat afegida, que no és poca ni petita, perquè són moltes les iniciatives que comporten aquest treball en xarxa, aquesta responsabilitat es trasllada al servei educatiu, als CRPs, i això provoca tensions en el sentit que s'han de vertebrar i s'han de revisar els plans de treball per poder encabir aquestes noves funcions. I això ens genera una preocupació, una mancança, un repte, una oportunitat, una urgència segur, no sé què, però una urgència segur, i és la necessitat de revisar i de transformar els CRPs. Tenim en marxa, ja tenim redactat un primer informe, un informe zero de la realitat i de l'estat de la qüestió dels serveis educatius i concretament dels CRPs per començar un estudi a partir del mes de gener en profunditat per abordar aquesta transformació. Això implicarà, evidentment, revisar funcions, competències, perfils, recursos humans, és a dir, plantilles, però també, tal com apuntaves tu, recursos humans necessaris per poder dinamitzar aquestes xarxes que són una peça fonamental en el disseny i en l'aplicació de les polítiques educatives. Crec que, a més, en el tema de la dinamització de les xarxes, crec que els CRPs estan assumint, i per tant el nostre agraïment per la seva generositat també, per assumir aquestes noves responsabilitats en els seus plans de treball, doncs aquesta responsabilitat d'acompanyar les xarxes i els centres, perquè, cuidado, la xarxa s'acompanya, es dinamitza i en diferent grau i en diferent profunditat en funció de la iniciativa que es tracti, però després el treball en el centre és absolutament fonamental. I potser de tota aquesta cadena la baula més feble és precisament aquesta. Què passa després de la xarxa en el centre educatiu perquè això sigui una realitat transferida a la resta de l'equip docent i a les aules i sigui una realitat i tingui impacte en l'aprenentatge dels alumnes. Per tant,
una baula absolutament necessària per atendre a nous recursos humans que hauran d'anar destinats, evidentment, als agents de més proximitat. Deixeu-me dir que també tenim un altre repte molt important. Nosaltres insistim molt en que per aconseguir una administració educativa àgil, dinàmica, flexible, eficaç, que atengui realment les necessitats dels centres, dels docents i dels alumnes i les famílies, ha d'haver-hi 3 principis gestors: el de l'autonomia, la descentralització i la corresponsabilitat. Per tant, tenim un problema en el tema de la descentralització cap als serveis territorials, cap a les unitats properes a la realitat dels centres, que són les que autènticament detecten necessitats i poden donar resposta. I això significa capacitat de decisió, capacitat de recursos, capacitat de gestió. Això és un gran que hem d'abordar. En quant a les competències que s'han de treballar sobre en els espais de les xarxes i els centres, a veure, xarxes, centres sense xarxa, en realitat són entorns per al desenvolupament professional, entorns naturals per al desenvolupament competencial dels docents. I això significa una cosa absolutament importantíssima i és saber quines són les competències que hem de desplegar, que hem de potenciar, que hem d'ajudar a mobilitzar-se en els centres educatius i a través de les xarxes, en aquests espais naturals de desenvolupament professional. I això ens obliga a definir i revisar el perfil competencial del docent. I aquí sí que tenim una gran feinada, perquè això comportarà revisar en profunditat la formació, la inicial i la contínua. Comportarà també revisar quina és l'estructura que hem de dotar als centres i a les xarxes per poder fer realitat aquest desenvolupament professional, que és absolutament necessari i imprescindible per aconseguir taxes altes d'èxit educatiu per a tot l'alumnat. Per tant, ens hi juguem l'equitat, ens hi juguem la inclusió i ens hi juguem el futur del país, que és el futur de l'educació, a través d'aquesta transformació real, important, dels perfils docents que comportarà una transformació radical de la formació inicial i de la formació permanent. I això tindrà implicacions en els centres, tindrà implicacions en els recursos humans i, evidentment, en la carrera professional docent, perquè és, d'alguna manera, jo crec que la peça clau de la qualitat d'un sistema és la qualitat dels seus docents. I tenim la responsabilitat d'abordar aquest espai de treball. Deies... Si pots anar tancant, perquè voldríem deixar espai pel debat. Sí, perdona. Deies 76 milions. No sé si farem curt. Farem curts. Sí, no ho sé. Però farem curs en relació a la capacitat de gastar o de la necessitat? De la necessitat. I la capacitat de gastar hem de ser molt curosos en el tema dels recursos, evidentment, perquè són diners públics, i jo crec que els diners que es destinin a les xarxes i aquest desenvolupament professional han de passar una mica del paradigma de lo quantitatiu, tots els centres enxarxats, a lo qualitatiu, tots els centres enxarxats i, evidentment, amb qualitat, aprofitant tots els recursos i de les oportunitats que li donen la xarxa per abordar processos de transformació dins del centre. Sempre de cara a l'èxit educatiu de tot l'alumnat, evidentment. No sé si farem curs amb 76 o necessitarem una mica menys. No ho sé. És un càlcul, és una estimació pensant en aquesta direcció no només del recurs que ve com dels serveis externs, siguin serveis territorials, CRPs, les formacions, activitats que puguin venir des de fora, sinó també des de l'empoderament pròpiament intern. És a dir, si al final els centres han de participar d'unes xarxes i han de xuclar d'allò que aquestes xarxes ofereixen per després, impregnar-ho internament, doncs necessitaran un temps, necessitaran unes hores per reflexionar, per compartir experiències internament, per traslladar-ho al claustre. És a dir, tota aquesta capacitat per aprofitar això requereix alliberar d'hores al final. És una cosa tan concreta com això. I les hores és capítol 1, sempre. Clar. És capítol de personal i, per tant, sí, i fins i tot redefinir o donar capacitat als centres per redefinir les seves pròpies estructures de coordinació. Si necessiten figures específiques per gestionar i per coordinar aquest espai de desenvolupament professional, evidentment ha d'haver-hi recursos per poder-ho fer. Ens estaríem potser enganyant. Molt bé.
si t'atreveixes, pots dir algun recurs d'aquests que puguin estar com en cartera o en previsió d'implementar-se o de... Home, que els centres puguin decidir sobre... Nosaltres diem que el centre i la xarxa són els espais naturals per a la mobilització de les competències docents, per desplegar-les, per incrementar-les, per millorar-les, etc. Això requereix, tu has dit, temps de coordinació, temps de treball intern, de formació interna i de desenvolupament professional. I potser sí que cal alguna figura que coordini més enllà de l'equip directiu, perquè potser l'equip directiu, amb tot el que ja té, doncs té suficient. Que ha d'haver-hi un lideratge distribuït i, per tant, no tot ha de ser sempre el director o la directora. Crec que el director i la directora ha d'estar impulsant, però a l'hora de coordinar, no sé, Francesc, si n'opines tu el mateix, però crec que potser una figura adequada per gestionar tots aquests plans de formació de centre i plans de formació de zona, que serien els TRPs en aquest cas, crec que és absolutament necessari, perquè el plan de formació de centre requereix una detecció de necessitats. És veritat que l'acompanyament dels TRPs ajudarà, però també el que hem de fer, d'alguna manera, és vincular aquesta necessitat formativa a la innovació necessària en el centre i amb un sistema d'evidències, i això no és fàcil de construir ni fàcil de portar a terme. Necessitem temps. Perfecte. Estiraríem molt de bona part dels arguments que acabes de posar sobre la taula. Jo volia iniciar ni que sigui per tenir aquests minuts per recollir les preguntes que s'han anat formulant. També, Jordi, si tens alguna qüestió a comentar a la taula. Francesc, el Jesús t'ha fet una pregunta molt directa, si tens a bé respondre-la. Tenim algunes aquí preguntes recollides que van en la línia de l'alumnat vulnerable, què passa amb ells? És a dir, en sabem poques coses perquè o no hi ha xarxes en qui participi, no hi ha poca avaluació sobre què li passa a aquest alumnat que hi participa o els centres que, diguem, concentren més perfil de complexitat. Alguns casos d'èxit de xarxes que hagin funcionat, per què, potser que hagi passat això. Això estic repassant d'alguna manera les preguntes que hi ha en aquest xat. I després, doncs, tornant a aquesta idea final, al final això també es tradueix en hores de docents, tutors, mestres que han d'estar d'alguna manera amb un cert alliberament per poder dedicar-se a això. Tenim aquests temes sobre la taula. No sé, Jordi, Francesc, i després, si voleu respondre a aquestes qüestions. Jo també tinc algunes per si hi ha temps d'acabar d'arrodonir algun tema. Jordi? No, simplement crec que ho han anat responent, però bàsicament era el fet que en el seminari d'experts es va comentar que en algunes escoles hi havia aquest síndrome de la xarxitis, és a dir, que moltes xarxes travessaven els centres en objectius no convergents. Llavors això suposava una saturació per una banda, o una participació, diguem-ne, molt poc, diguem-ne, efectiva, molt de baixa intensitat. Llavors, bàsicament, era com això es podria harmonitzar, però vaja, heu anat donant molts recursos. Llavors, també una segona pregunta que havia preparat també és com podem capacitar els centres per escollir millor quines xarxes han de prendre part. És a dir, una forma de blindar que es participi de moltes xarxes és saber escollir millor. Llavors, també he anat dient alguns instruments, però si em podeu aportar algun més, jo crec que serà molt important, per reduir una mica aquest enxarxar a molts nodes que finalment el que fan és col·lapsar a nivell de gestió, fins que no arribin la Ítaca dels recursos infinits i aquests professionals que estan, diguem-ne, treballant per aquesta finalitat, doncs com es podria articular això? Gràcies. Jo crec que aquesta pregunta la podeu, o aquestes preguntes les podeu, tant les que acaba de dir el Jordi, que són molt clares i molt directes, com aquestes que situàvem ara mateix sobre la taula. Si us atreviu, Francesc, Rosa, Jesús, hi ha la pregunta concreta de l'avaluació sobre l'alumnat vulnerable, que aquesta segurament va més per la Georgeta. Francesc, em puc
prendre la llibertat de demanar-te que comencis tu. Haurem d'anar sent breus perquè el temps ens atrapa, però tenim temps per fer-ho. Gràcies. No, ha sortit el concepte del temps, no? El temps és com un llençol curt que quan tens fred o et tapes els peus o et tapes el coll, però tot no ho pots tapar, no? O el que fem és dotar de més persones per poder repartir-nos el temps, o hem de saber triar millor a què dedicar-lo, no? Aleshores, si pensem que el treball en xarxa ens fa aprendre més i millor com a professionals i per tant també fa que això impacti directament en els infants, i hem d'apostar en aquest temps per aquest treball en xarxa. Alliberar una persona d'un centre per treballar en xarxa és que justament, potser no sé si és aquesta la solució, perquè justament el que necessitem és que moltes persones puguin estar debatent en xarxa dintre d'un mateix centre, que una persona hi vagi, després li costarà el mateix poder aportar aquesta reflexió al seu claustre si la resta de persones estan ocupades. És complex, perquè a més, si el que no volem és caure en aquesta xarxitis, el nivell de debat que s'ha de generar després de cada una d'aquestes trobades en xarxa és profund. No? I ha de ser intens, i ha de quallar, i ha d'acabar impregnant el centre. I això requereix una vegada més de temps. Aleshores, o triem molt bé a quina xarxa estem, o posem més persones per poder atendre aquesta xarxa, i a més triem molt bé, som molt quirúrgics a l'hora de detectar per què ens fiquem en una xarxa i què anem a treballar en aquella xarxa i què és la primera cosa que anem a fer en aquella xarxa. I després, la primera cosa que farem en el nostre centre. Gràcies. No sé, Rosa? Gràcies. No, en tot cas, una mica responent també el que ens plantejava el Jordi, i també responent a aquest element de temps i de priorització. Jo el que crec que, en tot cas, el que sí que, en tot cas, amb aquests 4 anys de xarxa totalment sistèmica en el nostre cas a Barcelona, i també tenint unes pautes molt clares de quins són els elements que es comparteixen, de dir com aprenen les persones, com organitzem els temps, quina és l'avaluació, aquests criteris. Diguem-ne, aquí el que realment prioritzem i creiem que ha sigut un gran què i en l'avaluació que hem fet aquests 3 anys és molt important, són els equips dinamitzadors. És a dir, el temps i la priorització vol dir que donem responsabilitat també a persones, com deia ara el Francesc, que no necessàriament, que no són equips directius, però que destinen un temps, diguem-ne, a ser els que poden fer aquest traspàs del fora cap al dins i del dins cap al fora i tenen un temps per poder treballar això en els claustres i poder d'alguna forma dinamitzar també els claustres. Aquí, segurament, que bé si podem donar més recursos, però segons com ens organitzem com a centre amb les hores que tenim, si li donem, diguem-ne, a l'equip dinamitzador, aquestes 2 o 3 persones del centre, aquest encàrrec, i que és un encàrrec que pot anar passant, diguem-ne, dediquem un temps a l'organització de centre per poder fer aquests canvis. A la vegada que també ens sembla que hem de poder ajudar en aquests equips directius, en tot cas, això és el que ara nosaltres estem en aquesta vessant que us deia més intensiva, equips impulsors fent transferència al centre i equips directius més formats, més treballant aquest lideratge. Per altra banda, jo us diria que la xarxa, diguem-ne, que nosaltres hem anat treballant amb els centres amb més vulnerabilitat, on hem aconseguit aquestes evidències que podem treballar amb altres professionals del territori de la proximitat a dins, diguem-ne, dels centres educatius enxarxats, el que ens venen a dir tots aquests centres és que en aquest moment els temps que abans dedicaven, ara ve un, ara ve l'altre, ara ve el treballador social, ara ve l'altre especialista, ara ve el del CRP, ara ve l'educador. Si aquests els podem coordinar, construir conjuntament, ja passem d'escoltar-nos per separat i passar carpetes d'una a l'altra a compartir un relat que tots aprenem i que construïm junts. Aquí sí que tenim l'evidència que en aquests centres, diguem-ne, d'alta vulnerabilitat, passar en aquest equip educatiu que té un compromís amb el projecte educatiu des d'aquesta vessant socioeducativa ha estat absolutament fonamental per poder canviar aquesta mirada i aquest creixement. Volia aportar aquests 2 elements.
Jesús i Georgeta, sembla bé? Pues, absolutament d'acord en aquesta idea d'unificar criteris en quant a l'acompanyament als centres per part dels diferents perfils professionals dels serveis educatius. Nosaltres tenim des de l'any 18 una col·laboració amb l'ICE de la Universitat de Barcelona i amb un curs precisament per dissenyar un model d'acompanyament i d'intervenció coordinada dels diferents perfils. Van començar amb els TRPs, ara tenim formades pràcticament 250 persones, 300 persones. També han participat persones de les unitats dels serveis centrals i dels serveis territorials que no són serveis educatius. Però, d'alguna manera, el que pretenem és aquesta mirada integrada de com intervenir en el centre i ajudar el centre precisament a no caure en aquesta m'ho apunto a tot per si de cas, aquesta xarxitis. I això implica, evidentment, una reflexió profunda en el centre, un acompanyament molt professional, no per dir el que ha de fer el centre, sinó per acompanyar-lo en la presa de decisions, i això requereix temps i espai i recursos. Sí, és absolutament necessari. Crec que també és fonamental la idea d'empoderar els equips directius i els inspectors com a agents propers als centres que han de participar en aquesta presa de decisions i, evidentment, els equips directius han de liderar aquesta presa de decisions i aquests processos reflexius. Cuidado amb els processos participatius i amb els lideratges distribuïts. Són absolutament necessaris si volem construir aquestes comunitats de desenvolupament professional. Gràcies, Jesús. Georgeta, la pregunta sobre l'alumnat vulnerable, podem fer l'extensiva també als centres vulnerables, si tens arguments. I jo hi afegiria una última pregunta que ha entrat aquí en el xat, que és si hi ha algun model de xarxa que funcioni, com de bona pràctica, que funcioni a d'altres països. Si en la revisió tens algun exemple que ens puguis aportar, fantàstic. Gràcies. Sí, doncs una pregunta molt pertinent, per suposat. I clar, el que hem vist a la revisió d'evidència és que les xarxes en general sí que tenen impacte positiu sobre els centres que hi participen. És cert que l'evidència és bastant escassa en el cas de l'alumnat vulnerable, però el que sabem és que les aliances, com dèiem abans, que es formen entre les escoles d'alt rendiment i les escoles que estan potser en una situació més de vulnerabilitat tenen impacte sobre aquestes últimes, o sigui, contribueixen a augmentar el nivell de les escoles que tenen, diguem-ne, un baix rendiment. I en aquest sentit, jo crec que en el document escrit hi ha alguns exemples, però em recordo d'un cas d'una xarxa que funciona a Anglaterra que tenia com a objectiu precís, delimitat, la millora dels resultats d'alumnes en situació de vulnerabilitat. I en aquell cas, en què consistia el programa que s'havia implementat és crear un trio d'escoles on una de les escoles funcionava com a líder, o sigui, era aquella escola, diguem-ne, d'alt rendiment o que disposava d'unes pràctiques educatives que funcionaven, que ja es coneixien, que són eficaces, i dues escoles que es consideraven o s'anomenaven com a acceleradores. O sigui, eren aquelles escoles que rebrien el suport de l'escola líder. I un aspecte que també m'ha semblat molt important és destacar-lo i vincular-lo amb el que deia Jesús abans del lideratge distribuït, perquè en cadascuna d'aquestes escoles es construïa un equip impulsor del que es parlava abans, en el nostre cas, on només un membre era membre de l'equip directiu, també participava un representant del professorat i dos membres dels grups, diguem-ne, on tenien una problemàtica molt concreta. Per tant, hi havia com una distribució d'aquesta responsabilitat per promoure el canvi al nivell de l'escola. I un altre element destacat era la formació. Per tant, estaven implicats en un seguit de tallers
on un aspecte molt important treballàvem amb aquelles experiències i pràctiques fundamentades a les evidències, al que funcionava realment en aquell cas per donar la resposta a la necessitat concreta. Perfecte. Doncs moltes gràcies pels aclariments molt específics i atinats. Hauríem d'anar plegant, se'ns ha acabat el temps. Recordeu que els materials tant el que és l'informe de la Georgeta i el Chris Brown, la presentació del Francesc, tot plegat, ho teniu accessible a les webs de la Bofill, d'Ivalua, aquí en el xat us hem posat els enllaços. Per part meva, simplement tornar a reiterar l'agraïment a les persones que heu estat aquí, diguem, en primera línia. Segons m'apareix en el mosaic, Georgeta, Jesús, Rosa i Francesc, el Jordi, evidentment, com a company de viatge en aquest projecte, i a totes les persones que ens heu acompanyat en aquesta hora i mitja. Per mi ja clouria, Jordi, si vols acomiadar. Sí, simplement reiterar, agrair la participació a tots els ponents i bé, que simplement cloure el seminari com a un punt i seguit i, evidentment, emplaçar-nos a seguir conversant sobre aquesta temàtica tan rellevant. Només afegir, Miquel Àngel, que rebran un correu, les persones assistents rebran un correu electrònic també amb tots els materials, vídeo, powerpoints, i per tal que ho puguin tenir localitzat. D'acord? Doncs moltíssimes gràcies a tothom. Gràcies. Adéu. Gràcies a tothom. Adéu-siau, gràcies. A vosaltres, adéu, gràcies.